Iniciem l'oratge amb les imatges que ja hem vist en els informatius, imatges de Sardenya, de les pluges torrencials que hem tingut en les últimes 48 hores, pluges que perfectament podien haver tingut al nostre territori, pluges que han superat els acumulats els 400 litres per metre quadrat i que han provocat, com hem vist en les imatges, inundacions molt destacables cap a l'illa de Sardenya, tempestes localment molt intenses, i la borrasca que ha provocat aquestes precipitacions cap a la zona de Sardenya ens ha enviat una situació de mar de fons destacable cap al nostre territori. Veiem una fotografia que mostra com teníem la situació marítima en el dia d'avui, tot i que el vent estava bufant de mestral, la mar de fons del nord-est arribava a tot el litoral i alçava ones significatives cap a la zona litoral, principalment del sud del Golf de València. Molt bona nit. El vent de mestral cap al nostre territori ha sigut el protagonista en el dia d'avui, sobretot al matí. Hores d'ara havia amainat, però tornarà a augmentar d'intensitat al llarg d'esta pròxima nit i matinada. Dimecres, mestral, vent que arribarà del nord-oest, i dijous, vent de ponent, vent que arribarà des de l'oest i que farà pujar lleugerament les temperatures cap a les comarques litorals. Per tant, el més destacable és que continuarem parlant de vent que arribarà sec al Mediterrani. I la borrasca que ha estat provocant aquestes precipitacions destacables en les últimes hores, que en moltes zones s'ha pogut sentir la paraula cicló. Realment una borrasca és un cicló, totes les borrasques ho són, però no és molt afortunat en aquest aspecte, perquè habitualment quan parlem de ciclons tot associem aquesta paraula als ciclons tropicals. En este particular realment era una borrasca molt profunda, típicament mediterrània, amb un nucli càlid molt particular, però ha sigut una típica borrasca, com hem comentat, profunda, que estava situada este matí cap a la zona nord de les Illes Balears i que tenia tempestes associades molt destacables, que són les que han agranat la zona de Sardenya de sud cap a nord. Hores d'ara es desplacen les tempestes més importants cap a Itàlia i cap a la zona est, i nosaltres el que tenim és l'entrada de vent de mestral amb ratxes moderades i fortes a l'espera d'una nova massa d'aire més freda que ens arribarà en la jornada de demà. En les últimes hores a nosaltres esta borrasca, tot i que no va ser favorable amb el vent en superfície, hi havia inestabilitat i vàrem tindre precipitacions els últims dies, quantitats que van superar a la zona sud de València, nord d'Alacant, els 40 litres per metre quadrat i també superiors als 40 els acumulats cap al nord de Castelló, però en general una borrasca que no va ser molt productiva pel que fa a pluges i en valors en general acumulats inferiors als 10 litres per metre quadrat. El que sí que ha sigut destacable ha sigut les ratxes de vent, sobretot a primeres hores del dia d'avui. La passada matinada ja hem superat els 100 km per hora cap a la zona nord de Castelló, fredes al Albocàsser, fregant el 100 cap a la zona de Vinaròs, i també hem tingut ratxes de vent fortes de mestral cap a la zona de Puçol i la mar sud d'Alacant. Hem de dir que hores d'ara ha amainat, però tornarà a augmentar d'intensitat al llarg d'esta pròxima nit i matinada. I per veure millor quina és l'evolució que tenim els pròxims dies, hem preparat un gràfic d'un observatori del litoral, d'Oliva. En roig veiem les temperatures màximes, en blau les mínimes. Comprovem que avui hem tingut temperatura alta, per els 20 graus. Demà, amb l'entrada del vent de mestral, baixaran les temperatures, ambient més fred. Tornaran a pujar les temperatures dijous amb l'entrada del vent de ponent i tornaran a baixar a partir de divendres i dissabte amb l'entrada del vent de mestral, una mena de muntanya russa. El més destacable és que tindrem aquesta variació de temperatures, però en general amb un ambient no molt agradable, perquè aquest vent de ponent i de mestral continuarà sent destacable i, com comentem, és un vent sec que no ens porta precipitacions. Veiem algunes imatges, algunes fotografies d'aquesta mar de fons, que ha sigut destacable en les últimes hores a tota la zona costanera. Esta imatge d'Almenara, tot i que el vent, com hem dit, bufava de mestral, la mar de fons ens arribava del nord-est, espentada per la borrasca que hi havia situada en la jornada d'ahir cap al nord de les Balears. Algunes de les imatges espectaculars com esta que arriba des de la zona de Xàbia. També un dia en el que ha estat dominat per molt bona visibilitat, alguns núvols més compactes esta vesprada cap a l'interior i cap al nord, i les ratxes de vent, com hem dit, entrant des de la zona interior, des de Mentral. Esta imatge de Vinaròs mostrava perfectament com el vent espentava la part alta de les zones, tot i que l'onatge entrava del nord-est. Esta imatge també de Pinet, mostrant els núvols que hem tingut, i com hem dit, les temperatures avui han pujat respecte a ahir, han pujat i hem tingut valors que fins i tot hem superat els 20 graus de màxima en alguns punts del litoral. Farem un repàs, com fem habitualment, amb detall, de les temperatures màximes del nostre territori i comprovem com hem tingut 20 de màxima a Orihuela. Ahir Villena tenia 9,5, avui ha arribat a 15, Alacant ha arribat a 19, també valors fregant els 20, per exemple, Parcent ha tingut 17, Gandia, Sueca, València han superat els 20 de màxima. Cap a l'interior, més baixos, però més alts que els que hi havia ahir. Jalance ha tingut 16, cap a la zona de Caudete, Utiel hem tingut valors entre els 13 i els 15 graus, més baixos i els 10 que hi havia cap a l'As de los Olmos. Ens desplacem cap a la zona nord, ja cap a Castelló, també al litoral hem tingut màximes entre els 18 i els 21 graus cap a la zona costanera, però cap a l'interior l'ambient ha sigut fred i a més amb el vent de mestral que augmentava la sensació de fred. Per exemple, Vilafranca no ha passat avui de 8 graus, observatoris com ara Morella, 8 o Fredes, 4,5 de temperatura màxima.
Les imatges del satèl·lit de les últimes hores mostren aquesta evolució de la borrasca que hem comentat, ha deixat aquestes precipitacions, sobretot cap a la zona més destacable de Còrsega i Sardenya. Si veiem el seu centre, una estructura lleugerament peculiar, un nucli càlid el que hi havia ahir, per hores d'ara ja es desplaça ràpidament cap a la zona d'Itàlia i tenim aquesta entrada de vent de mestral amb núvols encara esta pròxima nit, però que acabaran de marxar ràpidament. La situació prevista en superfície ens mostra com demà el que tenim per davant és vent de mestral, el front ja haurà passat, la borrasca situada cap a Itàlia, i a l'entrada de la circulació de vent del nord i del nord-oest, observen, el que ens porta és que aquesta massa d'aire més freda, que està a hores d'ara situada cap al Cantàbric, ens arribarà demà. En el següent diagrama veiem com ja abraçarà tota la zona peninsular amb vent de mestral i farà baixar les temperatures a tot el territori. No tenem un ambient de nou fred i d'hivern en la jornada de demà. Amb aquesta situació que tenim per davant esta nit, atenció amb el vent, tornarà a augmentar ratxes fortes o molt fortes superiors als 90 km per hora cap al nord de Castelló, pas de núvols i temperatures més baixes. Tornarà a fer fred a primeres hores de la jornada de demà. Demà el vent encara es mantindrà de mestral, amb ratxes que poden superar els 70 km per hora cap al nord de Castelló, amainarà sobretot de vesprada, un dia en general assolellat, amb núvols més abundants en punts de l'interior i de la meitat nord. I el que hem comentat, farà més fred que avui. Les màximes cap al litoral avui, demà, entre els 14 i els 17 graus, clarament més baixes que les que hem tingut en el dia d'avui, que hem superat els 20. Per tant, demà caldrà de nou abrigar-se. I els següents dies de la setmana, el més destacable és que dijous el vent gira a ponent. Això farà que pugen lleugerament les temperatures cap al litoral. Atenció, este vent de ponent sempre bufa més fort cap a la zona del Golf de València, on hi ha un avís pel que fa a nivell vent, a nivell groc, pel que fa a la força del vent que podrà superar els 60 km per hora. Divendres torna a girar a mestral, tornen a baixar les temperatures, farà sol cap al sud i al final de divendres podia caure alguna volveta de neu cap a les muntanyes del nord de Castelló. A partir del cap de setmana, el vent de mestral continuarà sent el protagonista, un vent que bufarà fort, amb un ambient que es mantindrà assolellat, però fred. A partir de divendres de nou, l'ambient fred es mantindria i el vent augmentaria la sensació de fred. Per tant, vent de mestral en la jornada de demà, més fred demà, vent de ponent dijous i de nou mestral a partir de divendres. Acabem amb imatges, les primeres imatges de la posta de sol del dia d'avui, una posta de sol rogenca que s'ha pogut observar en alguns punts del territori, com aquesta imatge de Pedralba, i que il·luminava amb un aspecte rogenc algunes de les muntanyes, com per exemple ens feien arribar des de la zona de Carrícola i d'Agres. I les últimes 3 imatges, fotografies del cometa Ison, del que tot el món està esperant, està desenvolupant una cua molt destacable, podrà ser visible a simple vista si, després de passar al costat del Sol, que ho farà el dia 28 de novembre, sobreviu i no es desintegra. En aquest aspecte, de moment, disfrutem de les fotografies que ja estan podent fer. Les mantindrem informats de la seva evolució les pròximes jornades. Amb aquestes imatges, es deixem que passen una molt bona nit.